Jo vaig començar a jugar a futbol quan tenia 6 anys. Me'n recordo que vaig començar en un equip de Mataró, que era, es deia la Juventus de Mataró, i bueno, ràpidament em va agradar molt. El meu pare sempre ha tingut molta afició pel futbol, el meu germà ja jugava a futbol, i bueno, ràpidament em va agradar. Realment és una part molt important de la meva vida. D'allà vaig sortir cap al Mataró, vaig estar al Barça 4 anys, on vaig aprendre moltíssim, i després bueno, ja vaig acabar els juvenils, vaig acabar a Premià, i després vaig passar per Badalona, per Gramenet, per Terrassa, i finalment estic aquí a Olot, on estic molt content i estic encantat d'estar aquí. Abans de venir aquí a l'Olot, abans que et cridessin, com tu te miraves aquest equip? Bueno, el veia un equip que s'estaven fent les coses molt bé, no? Des de que estava a primera regional, l'equip ha anat pujant amb una directiva que ha fet les coses molt bé, per això està on està ara mateix l'equip a segona B, on l'any passat vam tenir la sort de fer història i de ficar per primera vegada l'Olot a la segona divisió B, i bueno, tenia una imatge com que s'ha refermat ara, no? on les coses es fan molt bé, on hi ha una estructura de club molt bona que avui en dia costa molt de trobar en altres clubs, i bueno, molt, molt, molt content d'estar aquí. Per tant, has trobat el nivell, l'exigència que tu buscaves, no? Com a professional? Sí, la veritat és que un busca... Bueno, quan t'agrada tant el futbol vols dedicar-te professionalment i vols estar en un lloc on estiguis còmode, on et sentis estimat, i aquí ho estic trobant tot, no? Exigència, molt de treball, molta estructura, i la veritat és que, com t'he dit, molt, molt content. Com te trobes en la teva àrea de lloc? Estàs còmode? Quin és el teu objectiu per aquesta temporada en aquesta posició? Bueno, el meu objectiu, primer, jo sempre miro molt pel col·lectiu, no? Jo sé que soc davanter, que els davanters vivim del gol, que hem de fer els màxims gols possibles per ajudar l'equip. I bueno, intento això, fer els màxims gols possibles per ajudar l'equip, perquè l'equip estigui el més amunt possible. I bueno, anar partit a partit. Som un equip que, com t'he dit, és la primera vegada que Olot està a segona B, és una categoria molt difícil, on qualsevol partit se't pot complicar i qualsevol partit pots guanyar o perdre, i hem de mirar això, anar pas a pas i anar partit a partit per acabar el més amunt possible. Malgrat que els resultats no han estat com els que se volien, però trobes que l'equip està creixent, que s'està superant les seves limitacions que tenia abans, a la temporada, darrera temporada aquesta? Bueno, l'equip és... Hem de pensar tots que és un equip totalment nou, gairebé. Som de l'any passat, quedem la meitat, més o menys, i bueno, tots ens hem d'adaptar al joc de cadascú, no? Al principi no ens coneixíem gaire, ens hem anat coneixent a poc a poc, i el futbol són dinàmiques. Vam passar una dinàmica molt bona, on tothom deien que eren molt bons, i ara hem passat una dinàmica molt dolenta, on tothom deia que eren molt dolents, no? I jo és el que dic, ni abans érem tan bons, ni ara som tan dolents. Ara vam aconseguir treure un empat contra Villarreal, que ens... després de 4 jornades vam poder puntuar, i bueno, hem de ser positius, hem de saber que és el primer any que estem, ens hem d'adaptar tots, hem d'anar pas a pas, i sense fer drames, anar a treure els 3 punts com intentem fer a cada partit. I després, com tu combines amb l'exterior? Com ets, o què és el que fas fora del camp, tu? Bueno, jo fins l'any passat estudiava la carrera de dret, l'any passat la vaig acabar, i a partir d'aquí, bueno, aquest any estic estudiant anglès perquè avui en dia crec que és fonamental estudiar anglès, i bueno, a part d'aquí, doncs, tinc la meva parella, on vivim a Mataró, i bueno, tenim la sort que quedem 5 del Maresme per venir aquí junts, i bueno, tinc moltes aficions, m'agrada molt la música, m'agrada molt el cinema, i quan tinc temps lliure ho dedico sobretot a això, al cinema, a la música, i ja està amb la família, que és, per mi és importantíssim, tant la família com els amics. Veus a la grada com una part de la teva família aquí a la Garrotxa? Bueno, la grada està clar que no hi ha... Portem ja gairebé tota una primera volta on veus a tots els equips, encara no he vist una afició com la nostra, no? És d'agrair que cada diumenge estiguin amb nosaltres, que estiguin animant, que estiguin donant tot el que donen per nosaltres, i nosaltres, bueno, el que volem és recompensar-los amb victòries, que puguin disfrutar i que vinguin aquí al camp i s'ho passin bé.